Hola, jugadors i jugadores, benvinguts al canal. Avui us portem a Tiwa. Tiwa és un joc de taula de 1 a 4 jugadors i de partides de 2 hores i de més de 12 anys. El seu autor és un dels grans autors de la història del món lúdic, del món dels jocs de taula, ni més ni menys que Uwe Rosenberg, autor de La caverna d'Agrícola, del banquet d'Odin, entre d'altres. Grans jocs de la història. Aquest joc ens el porta l'editorial Asmodee i consisteix en el desenvolupament de... cada jugador ha de desenvolupar una comunitat a sota de la serralada de Tiwa, al país de Ghana. Veurem com preparar la partida i com jugar. La serralada de Tiwa, amb els turons escarpats i els cims més aviat plans, es troba al sud-est de Ghana i acull una gran varietat d'espècies en perill d'extinció. En una ciutat propera, l'alcalde ha causat un gran enrenou, ja que està aixoplugant colònies de ratpenats frugívors, més coneguts com a ratpenats de la fruita, a les seves terres. L'alcalde afirma que aquests animals són de gran ajuda en àrees desforestades. Les ratapinyades de la fruita dormen durant el dia i comencen la seva activitat al capvespre, quan surten a buscar menjar en arbres fruiters que poden estar a quilòmetres de distància. Amb els seus excrements, aquests ratpenats disseminen les llavors de les fruites que han consumit al llarg de grans àrees de terreny en el viatge de tornada a casa. Seguint la iniciativa d'aquest alcalde, en aquest joc hauràs de desenvolupar una petita comunitat a la serralada de Tiwa, creant habitatges per a noves famílies i compartint els teus nous coneixements sobre la importància que tenen aquests ratpenats per al medi ambient. Compra nous terrenys, que gestiona els teus animals i els altres recursos i fes que la teva comunitat prosperi. Qui aconsegueixi un millor equilibri entre les necessitats de la seva comunitat i les del medi ambient aconseguirà. Primer de tot, posarem el tauler principal a l'abast de tots els jugadors. Seguidament complementem el tauler amb la banda dreta, que haurem de col·locar-la segons el nombre de jugadors. Com podem veure, aquí seria per 4, aquí seria per 2 jugadors. Com estem preparant una partida per 2 jugadors, utilitzarem aquesta cara del tauler. Complementem d'aquesta forma. A continuació prepararem aquestes fitxes d'acció, que les col·locarem en aquests espais d'aquí, tapant tots menys el de la primera ronda. La col·locació ha de ser aleatòria. A la part de sobre del tauler posarem totes les cartes de terreny que estan amb aquest anvers d'aquí. Les barrejarem ben barrejades i generarem una reserva en aquesta posició. I desplegarem una per cada una de les espais d'acció que tenim aquí. A sota del tauler posarem totes les cartes que corresponen a les edificacions. Tenim la granja, els assentaments, els pobles i les ciutats. Per distingir cada un d'ells en quina posició han d'anar, hem de comptar el nombre d'espais de poblat que tenen cada un. La granja en 1, 2 i així. A continuació posem totes les fitxes de contaminació, que serien aquestes d'aquí, a la bossa de tela. Preparem una reserva general de ratpenats de la fruita i or. Les cartes d'ajuda i de ratpenats de la fruita ho deixem a la part de dalt del tauler del jugador i posem en aquesta ubicació exacta el poble inicial de cada un dels jugadors. Més endavant explicarem com s'estructuren els diferents territoris que aniran adquirint els jugadors. I per descomptat hem d'ordenar totes aquestes fitxes en el tauler de jugador, d'aquesta forma. 1, 2, 3. Voilà! Ja ho tenim ordenat. Com hem pogut veure, hem deixat a banda els treballadors. Els jugadors tindran 3 treballadors durant tota la partida i no en podran adquirir més. Hem col·locat la fila d'animals salvatges, arbres, fruita, poblacions i cabres. Decidim també qui és el jugador inicial i li entregarem aquesta fitxa. Hem de tenir en compte que el jugador inicial no comença amb cap benefici extra, però la resta de jugadors sí. A 2 jugadors, el segon jugador comença amb un animal en el seu poblat, a 3 jugadors, el segon amb un ratpenat de la fruita i el tercer jugador amb un animal. I a 4 jugadors, el jugador inicial començaria amb la fitxa, el segon amb un ratpenat, el tercer amb un animal i el quart amb una cabra. I els jugadors agafen la fitxa de més a l'esquerra de poblat i la col·loquen en un dels espais de poblat del poble inicial. També hem de destacar que els poblats els hem posat per la cara, que és de família inexperta. Això seria família inexperta i això seria una família experta. Una família experta vol dir que ja té els coneixements dels beneficis que dona els ratpenats de la fruita.
Una partida tiua dura 7 rondes i les marcarem amb aquestes fitxes de ronda. A mesura que anem jugant rondes, mourem les fitxes i indicant en quina ronda estem. Com podem veure, les caselles d'acció també aniran variant. En cada ronda, els jugadors realitzaran 3 torns, col·locaran un dels seus treballadors en una de les localitzacions del tauler, la realitzaran i així aniran intercalant els torns. Quan tots els jugadors hagin col·locat els seus 3 treballadors, passarem a la fase final de ronda i de manteniment. La majoria de les accions són accions d'obtenció de recursos, com per exemple, si venim en aquest espai d'aquí, els jugadors obtenen un animal salvatge, un arbre, un ratpenat de la fruita i un altre animal salvatge. En aquest cas d'aquí, obtenen una cabra, un or, i aquest, per exemple, aquest cas d'aquí, és un arbre amb una fruita i una cabra. En aquest cas d'aquí, per exemple, el jugador pot pagar una vegada un d'or per aconseguir 2 cabres. Per fer créixer la seva comunitat, els jugadors aniran necessitant més cartes de terreny. Les cartes de terreny es poden aconseguir aquí. Llavors, els jugadors poden venir-les a buscar col·locant el seu treballador en aquest espai, també obté aquest benefici, agafa la carta i la porta en el seu tauler de jugador. Aquesta acció d'aquí, el jugador agafa un arbre i agafa aleatòriament la primera carta que hi hagi a la baralla. Quan els jugadors obtenen una carta de terreny o d'edifici, com per exemple granja o assentament també, l'han de col·locar anexa a una altra carta de terreny o de poblat que tinguin. Com per exemple podríem posar-lo aquí, aquí, aquí. El territori del jugador es anirà formant a partir de files de 4 terrenys, cada una d'elles, i pot anar fent files de 4 terrenys. Sempre que ja no li càpiga més, ha d'anar cap avall. I sempre ho ha de col·locar a sota del tauler del jugador. Un jugador vol una carta d'edifici, paga el seu cost i se l'emporta en el seu tauler personal i l'ha de col·locar amb les mateixes normes que hem explicat de les cartes de terreny. Si un jugador vol obtenir el mateix edifici diferent, pot venir en aquesta part d'aquí, però ha de pagar una mica més car. L'últim jugador, al final de la ronda, que hagi vingut en aquests espais aquí d'edifici, com podeu veure, serà el jugador inicial. La fitxa anirà saltant de jugadors a mesura que es aniran posant en aquestes localitzacions. Aquesta acció d'aquí vol dir millorar un poblat. Els jugadors agafen un poblat que tinguin per formar en les seves cartes de territori i el giren. Aquesta família passa a ser formada. Aquestes accions són accions que els jugadors obtenen el benefici tantes vegades com el nombre d'icones que tenen en les seves cartes de terreny. Com hem pogut veure a la preparació, aquest joc, una gestió dels recursos una mica atípica. Per què? Perquè els jugadors, sempre que obtenen algun recurs, obtenen un animal, un arbre, una fruita, un poblat o una cabra, sempre l'han d'agafar del seu tauler de jugador. Aquest recurs l'han d'agafar el que estigui més a l'esquerra, per exemple, si un jugador obté una cabra, i l'han de col·locar en un espai possible que hi hagi la imatge de cabra de les seves cartes de terreny. Si un jugador no ho pot col·locar perquè no té espais disponibles, aquest benefici el perd. Hem de tenir en compte que les fruites sempre poden anar a sobre dels arbres, a no ser que ho indiqui la carta. També trobem alguns espais que no indica res. Llavors, aquests espais que no indica res, els jugadors poden col·locar fitxes que ja hi siguin en la mateixa targeta. En aquest cas, els jugadors poden posar una altra cabra perquè ja en té una aquí. Com hem explicat a la preparació, els únics recursos que hi ha de reserva general és l'or i els ratpenats. Els ratpenats que ens obtenen també s'han de col·locar amb les normes habituals de col·locació de les diferents fitxes en espais on puguin anar-hi. A les famílies formades, els jugadors poden col·locar un ratpenat també. L'or és l'únic recurs que els jugadors poden guardar en un espai a banda i no ocupa espai. Sempre que tinguem que descartar una de les fitxes, si és de ratpenat, va a la reserva general, i si és d'or, també va a la reserva general, però si és de qualsevol altra cosa, per exemple, si hem de fer-nos d'un animal salvatge o d'un arbre, tornen a l'espai més a l'esquerra del tauler del jugador. Una acció una mica especial que explicarem
amb detall, és aquesta d'aquí. Aquesta acció permet posar ratpenats des de la reserva a tots els espais que siguin de poblat però que no estiguin habitats per cap família. En aquest exemple tenim aquests dos espais de poblat però que no hi ha famílies. Per tant, amb l'acció aquesta ompliríem aquests dos espais amb un ratpenat cadascú. Si hem de descartar un d'aquests ratpenats, si no fem aquella acció concreta, aquí no podem col·locar ratpenats de la forma normal. Al final de cada torn, o sigui, els jugadors ho poden fer 3 vegades per ronda, els jugadors tenen una acció de bonificació que consisteix en retirar 3 ratpenats que tinguin als seus terrenys, col·locar-los aquí en la seva carta de ratpenats i descartar una fruita per aconseguir plantar un nou arbre. El nou arbre ha d'anar a algun lloc que hi pugui anar, complint les normes habituals de col·locació de recursos. Quan haurem acabat la ronda, tots els jugadors realitzarem la fase de manteniment, que consisteix en tots aquests 7 passos, que veurem pas a pas a continuació. La primera fase és la fase d'ingressos. Els jugadors obtindran monedes, o sigui, or, per cada família formada que tinguin en les seves cartes de terreny. Per exemple, en aquest cas, aquest jugador obté una moneda. I els jugadors obtenen fitxes de contaminació que agafen aleatòriament de la bossa per cada família no formada. En aquest cas, el jugador agafaria una d'elles. En el cas que hi hagi a darrere un benefici, l'obté immediatament, per exemple, un or. Llavors ha de col·locar aquesta fitxa en les seves cartes de terreny i la norma per col·locar-les sempre s'ha de col·locar en els espais que estan més amunt i a l'esquerra dels jugadors. En aquest cas, el col·locaria en aquí. Llavors, si el jugador ha d'anar col·locant més fitxes de contaminació, sempre haurà de respectar aquesta norma de col·locar la primera fitxa en els primers espais de cada una de les cartes de terreny. Si ja estan tots ocupats, anem a buscar els segons espais, en aquest cas seria aquí. Si un recurs, per exemple, ara en posaríem un altre aquí, per aquesta cabra, si un recurs és afectat, aquest recurs és retirat dels terrenys i el jugador el perd. A continuació, farem la fase d'animals, salvatges, arbres i fruita. Mirarem quants animals tenim fora del tauler personal del jugador i veurem que si d'animals salvatges en tenim 3, ens donen en aquest moment un arbre. Aquest arbre el retirarem immediatament i el col·locarem a les cartes de terreny de la forma habitual. Llavors mirarem la fila d'arbres i veiem que hem d'obtenir el benefici més a la dreta, serien 2 fruites. Aquestes 2 fruites també les col·locarem de forma habitual i el mateix farem aquí, que obtindríem un ratpenat de la reserva. La següent fase és la de ratpenats de la fruita, que els ratpenats que hem utilitzat de les accions de bonificació els traiem i els tornem a col·locar en les nostres cartes de terreny. Si els ratpenats no hi caben, s'han de descartar. Com a tot bon joc d'Uwe Rosenberg, hem de pagar aliment al final de les rondes. L'aliment que hem de pagar és el que està més a la dreta, visible, de la fila de famílies, en aquest cas 5. Aquest valor li hem de restar al valor que es veu més a la dreta de la fila de cabres. Això vol dir que és llet que serveix d'aliment per les famílies. Al valor 5 li restem 2, per tant hem de pagar 3 d'aliment. Aquest aliment l'hem de pagar observant aquesta carta d'aquí. Aquesta carta d'aquí podem veure que sacrificant una cabra que tinguem col·locada en els nostres terrenys ens donaran 3 de menjar, els animals 2, la fruita 1, l'or 1 i per cada família que no estigui formada, o sigui família en aquest tipus, podem sacrificar un ratpenat. Les famílies formades tenen el desavantatge que no poden ser alimentades per ratpenats. Hem de tenir en compte que els jugadors que no poden pagar menjar, per cada un dels punts de menjar que no poden pagar, obtindran al final de la partida menys 2 punts. Això ho han d'indicar immediatament en la seva columna de puntuació. A continuació expliquem la fase de desenvolupament. La fase de desenvolupament consisteix en observar aquí amb cada una de les rondes i veure si els jugadors compleixen els requisits. Si un jugador compleix un d'aquests requisits, obté immediatament un benefici igual. Per exemple, si un jugador té 2 famílies tan formades com no, obté una tercera família. Si té un ratpenat de la fruita, obté un altre ratpenat de la reserva i si té un animal
doncs obté un altre animal. Finalment, l'última fase és la de preparació per a la següent ronda, que és que els jugadors recuperen els seus 3 treballadors, desplacem la fitxa de ronda, marcant la nova ronda que entra en curs, i retirem totes les cartes de terreny de la part de dalt i en despleguem 3 de noves. La partida acaba quan acaba la ronda número 7. Recordeu que en la fase de manteniment hem de fer tots els passos fins al desenvolupament. Al final de la partida comptarem tots els punts. El jugador obtindrà un punt per cada or que tingui a la reserva, en aquest cas 7 punts. Els jugadors obtenen punts per les seves cartes de territori, en aquest cas 10 punts. Indicat aquí. Els jugadors han de fixar-se en les diferents files del seu tauler de jugador i mira quin és el valor més gran a la dreta, en aquest cas 1, 3, 1, 7, 3. Suma tots aquests valors i són els punts que obté al final. Cada jugador també obté punts per famílies formades. Les famílies formades otorguen un punt cada una d'elles. Els jugadors també obtenen punts per ratpenats. Els ratpenats que tinguin compten 10 i a partir de l'11è obté un punt per cada un d'ells. Finalment també hem de tenir en compte les penalitzacions en el cas que alguns jugadors en alguna ronda no hagin pogut donar algun menjar. Doncs fins aquí Atiwa, un joc de taula de Uwe Rosenberg de la seva gamma d'euro mig, no especialment molt dur. Un joc que funciona superbé a 2 jugadors i que és molt gratificant a l'hora de jugar. Jo el recomano molt personalment i sobretot que les partides van molt ràpides si els jugadors hi agafen la dinàmica de com jugar. Moltes gràcies per veure el vídeo i fins la propera. Adeu!